Molt bona nit a tots i a totes i benvinguts a la nit més màgica de l'any, la nit de Reis. Aquest any d'una forma molt especial perquè degut a la pandèmia que estem passant, els Reis no volen deixar de venir a veure els nens i nenes de Porreig, però ho faran d'una manera diferent. Estaran assentats en aquest tro que tenim aquí i aniran rebent a tota la quitxalla de Porreig. I a la nit, ja ho sabeu, deixeu aigua al balcó i uns tallets de torrons per ses majestats i ells us complementaran amb els regals. Per tant, sense més preàmbuls, donem la benvinguda a ses majestats, els Reis d'Orient, que porten joguines per tota la gent. Benvingut a la vila de Porreig, sa majestat, el rei Melcior. Benvingut a la vila de Porreig, majestat, rei Gaspar. I benvingut a la vila de Porreig, majestat, rei Baltasar. El rebem amb aquest fantàstic aplaudiment. Poden seure, majestats. I ara la gent del consistori de Porreig, per donar-los la benvinguda que cal, els hi faran ofrena del pa i la sal de la vida. I després d'aquesta ofrena del pa i la sal de la vida, us adreçarà unes paraules donant-nos la benvinguda a la vila de Porreig, l'alcalde de Porreig, Josep Maria Altarriba. Benvolguts, Melcior, Gaspar i Baltasar. Fa un any que éreu aquí a Porreig, com a tota la resta de pobles, i us vam fer una rebuda molt diferent de la que us hem pogut fer aquest any. Malauradament, el que estem vivint aquests dies, aquestes setmanes, aquests mesos, ens ha obligat a rebre-us, a donar-vos una benvinguda que no és l'habitual. De tota manera, penseu que la il·lusió de totes les persones de Porreig, especialment els nens, és estar intacta. Fa moltes setmanes que us esperaven, sobretot els nens. Us esperaven per veure-us, per saludar-vos i per a tots els regals que ens portareu. Penseu que, com cada any, tots hem fet molta bondat. I aquest any, si cap, encara més. Aquest any hem hagut de fer coses que no havíem fet. Hem hagut de deixar fer coses que ens eren habituals, però en cap moment hem deixat de pensar en vosaltres. I per això avui us fem aquesta rebuda diferent, però amb el mateix entusiasme que cada any. Gràcies per ser aquí, i ara, a partir d'aquest moment, ja començareu a rebre la visita dels nens. Gràcies per ser aquí. Bona nit. I ara ens adreçarà unes paraules en nom de ses majestats, sa majestat, el rei Melcior. Bon vespre a tots i a totes en nom dels tres reis de l'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Avui és una nit especial per a tots, sobretot per als nens i les nenes de Porreig. Però aquest any més que mai voldríem tenir un record per totes les persones que no ens poden acompanyar aquesta nit tan màgica. Un any més hem arribat a Porreig. Aquest any el camí ha sigut llarg i difícil,
Però, tot i les dificultats, estem molt contents de poder ser aquí i repartir-vos tots els regals que ens heu demanat. Aquest darrer any ha estat marcat per la Covid-19 i, Ses Majestats, volem agrair el treball incansable de tot el personal sanitari, els serveis essencials i, en especial, a totes les treballadores i treballadors de les residències que cuiden de la nostra gent gran. Per acabar, volem recordar-vos als nens i nenes de Puig-reig que el que més ens agrada als Reis d'Orient és veure com compartiu els vostres regals amb germans, amics i companys. I també recordar-vos que teniu un poble preciós, ple de places i pistes per poder jugar i disfrutar. Poble de Puig-reig, en nom dels Tres Reis de l'Orient, us desitgem un 2021 ple d'amor, pau i salut. Fins l'any vinent i moltes gràcies. Bé, i ara sí que començarà. Farem obertura oficial de les portes perquè us vinguin a visitar. Però abans us volia dir que no ho dubteu. Els nens i nenes de Puig-reig són els nens que han fet més bondat de tot Catalunya. Per tant, majestats, tindreu feina aquesta nit a oferir-los els vostres regals. Moltes gràcies per venir a la vila de Puig-reig. Sabem que avui teniu molta feina i aquest any més que mai. Per tant, ben abrigadets, que fa una mica de fred aquesta nit, i gràcies per fer l'esforç de ser al nostre municipi. Benvinguts a casa vostra. Gràcies. No et cremes, no? No em cremo, no. Wow. Majestats, tenim l'honor de que us visiten els primers, l'Abril, petitona, i el Gerai. Podeu passar per davant dels Reis i si li voleu adreçar algunes paraules amb algun dels Reis, li podeu dir. Doncs aquesta nit ja ho sabeu, eh? Els espereu a casa. Vols preguntar alguna cosa, Gerai? Majestats, tenim l'honor de que us visiten els primers, l'Abril, petitona, i el Gerai. Podeu passar per davant dels Reis i si li voleu adreçar algunes paraules amb algun dels Reis, li podeu dir. Tant el Gerai com l'Abril han fet molta bondat aquest any. Aquesta nit ja el sabeu, eh? Els espereu a casa i els deixeu un tallet de torrons, sembla, els Reis, al balcó. Exacte. Que li vols preguntar alguna cosa, Gerai? Amb el Rei. Què li vols preguntar? Diu que vol una bici. Una bici? I quin rei vols que el suporti? El blanc, el gros o el negre? Baltasar, teniu l'encàrrec de deixar aquest vespre una bici amb el Gerai. Ah, però tindrem ara aquest temps. D'acord. Estàs content, Gerai? Què et sembla? Sí? Moltíssimes gràcies. Em sembla que la sortida és per allà. Sí, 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 sí. I moltes gràcies, Ses Majestats, al Rei. Adéu. Adéu. Adéu.
Majestats, us presento el Jan. Hola, Jan. Us podeu passar fins aquí davant. Qui vols anar? Com es pot posar? No, no. Sí. Digue'ls-hi una cosa, què els hi dius? Bondat. Has fet bondat? Sí, has fet bondat. Diu que has fet bondat, has fet molta bondat, ha dit, eh? Ho acaba de dir, Jan, eh? Sí, sí, sí. Has fet molta bondat, Jan? I què has demanat amb els Reis? Què els hi demanes? Coses! Reis, vol coses el Jan, eh? Moltes coses! O sigui, reporteu coses, eh? El negre! Negre, se us ha girat feina, eh? Endavant, us deixo el Jan, a vosaltres. Has fet bondat, digue-li. Has fet bondat, que són moltes coses. Sí? Sí? Bueno, ara vull, quan vagis a dormir, m'han pegat els papos, eh? Sí? I què els hi dius? Els estimes els reis? Sí que t'estimo reis. Gràcies, gràcies. Què els hi dius? Adéu? Adéu, Jan. Adéu, Jan. Adéu, Jan. Adéu, Jan. Adéu, Jan. Els reis, sí, els reis. Endavant, Jan, i bon dia. Són els reis, sí, sí. Bé, majestats, ara us presento el Jan i la Valentina. Endavant, Jan i Valentina. Podeu saludar les majestats. Valentina, hola. No els coneix, és el primer any, la Valentina, majestats. Per tant, porteu-los-hi moltes coses, ha de ser el primer any. Molt bé, Jan i Valentina, eh? Sí. Podeu tirar una fotografia? Valentina, mira el papa. Digue'ls adéu al rei. Que t'ho deixin tot, eh? Adéu, adéu. Arriba. Joan i Joel, endavant, amb els pares. Joan i Joel. El Joel no sap si entrar, està. Endavant. Ses majestats reials, Melcior, Gaspar i Baltasar. Els podeu saludar fins aquí, eh? Podeu anar fins a tocar el tro, pràcticament, sense pujar. Amb quin rei volies anar? Amb el blanc, doncs pregunta-li coses amb el blanc. Vinga. Has portat bé aquest any? Ajudes molt a fer, eh? Ai, que maco. Que bonic. Que maco. Què ens veu de fer aquest any? Gràcies. Que bonic. Aquest any no podem estar a prop, com sempre. Hem d'estar mantenint distància. L'any que ve ja podrem estar a prop de la teva veu. Bé, anem seguint el camí de Reis, que hi ha moltíssima cua, i ara venen l'Alícia i l'Andrei. Alícia i Andrei, endavant, sisplau. Anem passant. Hola, Alícia, amb quin rei vols anar? Amb el Ros. Gaspar, majestat, Gaspar, l'Alícia. I l'Andrei. I tu, Andrei, que vols parlar amb algun rei? Quin és el que t'agrada més? Ningú em sap, eh? Només sóc el presentador de ses majestats d'Oli i Màgica. Perquè va estar allà i tot. Molt bé, doncs donem pas. Majestats, prepareu-vos ara, eh? Prepareu-vos, perquè ara ve el lluc que porta, a més, el fanalet que us ha marcat el camí per arribar a Porreig, eh? El Lluc porta el fanalet a la mà, eh? Hola, Lluc i família, endavant, endavant. Benvinguts a Porreig. Mira quin fanalet ha fet el Lluc, que posa Lluc. Ara quin rei vols anar, Lluc?
blanc, rosa o negre? Amb tots. Amb tots. Amb tots. Doncs endavant et pots acostar gairebé a tocar, sense pujar. Hola, com estàs? Què et diuen? Munda. Munda. Sí? Sí. Lluc, deixa els citurrons i et deixarem més joquines. Vale, vale. Majestats, després del Lluc us ha marcat el camí amb el fanalet i que se l'ha construït ell. Ve l'Abril i el Liam. Endavant, Abril, Liam, endavant. Ses majestats us esperen. Abril, amb quin rei vols anar? Ses majestats, Balseo, Gaspar, Baltasar, estan parlant amb els nens i nenes de Borrets. I mentrestant, l'Arlet i la Lia, que estan molt nervioses aquí fora, a punt d'entrar a veure ses majestats. Adéu. Doncs, la Lia i l'Arlet, endavant, Lia i Arlet. Endavant, ses majestats us esperen amb el dró. Us podeu acostar fins a tocar. Mira, Gaspar està aquí, si vols parlar amb Gaspar. La Lia. I ara van entrant la Xènia i l'Ainhoa. Endavant, Xènia i Ainhoa. Amb quin rei l'ha parlat? Amb el blanc, amb sa majestat el rei Gaspar, que se li ha girat feina. Ai, sa majestat el rei Balseo. El tens aquí, amb el seu. De totes maneres, els tens a tots tres, si vols podeu parlar, tots tres. Demaneu els seus moltes coses que venen molt carregats aquest any, Com va això? Tot bé? Sí? Us porteu bé? Sí? Ajudeu molt el papi i la mama? Sí? Doncs molt bé. Ja ha donat moltes coses. També diem a les famílies que si voleu podeu tirar una fotografia o dues. Molt bé. Són gratis. Però ja enviam què farem. I us demanarem que anem una mica més de pressa a tothom. Ja ho sabem que fa il·lusió estar amb els Reis. Però és que hem d'accelerar una mica, que hi ha molta gent esperant perquè ses majestats tenen una feinada aquesta nit. Gràcies. La Guillermina, majestat Baltasar. Ve cap a vostè, la Guillermina. Baltasar. Hi ha fotos. Baltasar, seguiu treballant, perquè ara ve el Climent a veure Baltasar, també. Endavant, Climent. Climent i família. Sa majestat, espera que encara acaba de... la Guillermina acaba de marxar. Has demanat moltes coses al rei. Amb el negre. Bé. Mira el Climent, a veure sa majestat o el Casar. Que no podeu veure'ls a tots tres, si voleu. Com està? Estic molt adonat que està. Mira! I algun dia sé que alguna mare m'ha de Ho has de dir més fort, eh? Ah. Has demanat moltes coses. Què has demanat? Rei Malció. Prepareu-vos perquè us venen a veure. Què has demanat? Porta't a la vida. El negre. Ah, el negre, eh? Bueno. Endavant, Roger i Mariona. Endavant. Hem estat el rei Malció.
Aquí us podeu acostar fins a tocar el tro, eh? Fins aquí. Fins aquí. El Roger i la Mariona. Si voleu posar, si voleu foto, també, eh? Baltasar, ara ve el Gael amb un fanalet i l'altre, i el Biel, el Gael i el Biel, amb rodolí, i porten també un fanalet encès per marcar-los el camí. Un moment, que ara estic aquí aturats perquè anem fent els petits grups bombolles. Clar, ara podeu passar cap allà. Ja podeu anar amb la Sa Majestat Baltasar, que us va deixar la carta a l'Agustí de la Lluna, aquí dintre, Baltasar. Vam veure ja. Majestats, teniu fred? Esteu bé? Esteu bé? Sí? Molt bé. Si necessiteu alguna cosa, la demaneu. Intentarem complaure-us. Majestat rei Baltasar, teniu encara més feina, perquè ara venen dos més amb fanalets a veure Sa Majestat Baltasar. Melcior, Gaspar, teniu menys feina aquesta nit. Mireu, les coses van així. L'Aua i la Júlia. Endavant, Aua i Júlia, amb Sa Majestat el rei Baltasar. Endavant. Endavant. Aneu a veure, Ses Majestats. Heu vist els fanalets que us marquen el camí? Us recordem també a tota la gent que esteu fent cua, que ens ajudareu moltíssim a l'organització de la cavalcada, si ens tindreu números que tenim aquí al costat, amb aquesta gent fantàstica que fan la rebuda de Ses Majestats el rei. Per tant, la Comissió de Reis està fent venda de números aquí en aquesta taula. Des d'aquí mateix podeu comprar-los, si voleu. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Sense la gent de Corrents no faríem res. Gràcies. Oi que xulo, fan a l'hora, l'has fet a casa, eh? Que no passeu fred. Majestat Baltasar, Baltasar. Baltasar, em sap greu, però també ve el Pau cap a vos. Per tant, Pau, endavant. Estan nevant bombolles. Això és màgia. És la màgia de la nit de Nadal, de la nit de Reis. La màgia d'aquestes festes. La nit més màgica de l'any. I el Pau amb el rei Baltasar. Molt bé, molt bé. Potser està allà amagat per portar, et sembla. Ui, va, arribis a casa. Deixes l'home d'aigua, ja l'home menjar. Ui, va bé, el rei. No va parar de matir mai. Ja l'home sortirà. Et sembla.
Mireu, el Nil i la Inet, ara. Baltasar, també venen a veure't. El Nil i la Inet, Baltasar. Tots els nens més petits de Porrets volen venir amb vostè. Això vol dir que porta moltes joguines, eh? El Nil i la Inet. Podeu anar a saludar ses majestats fins a tocar de l'escenari. Moltíssimes gràcies. Què tal? Em portes un fanalet encès? Ha anat molt bé per veure'ns i per venir fins aquí. T'hem vist el que fas, us hem vist el que fas. Vinga, el vist. I us anem recordant que si per, ens ajudareu molt si compreu butlletes per la Comissió de Reis. Moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració. Majestat, rei, Melcior, us presento la Sol. Endavant, Sol. Aquí amb el rei Melcior. Amb el rei Melcior. Amb el rei Melcior. Melcior, ara en vol directe des d'Equador, els pares, l'Elis. Però l'Elis és de Porreig ja, eh? I ells també. Però som internacionals a Porreig. Endavant, podeu parlar amb sa majestat? Sense pujar, eh? Per això no es pot pujar. Gràcies. Doncs mireu, amb precaució, la Clara, que vagi passant i li donarem feina a sa majestat, el rei Gaspar. Clara? Us passeu per aquí al lateral i podeu dirigir-vos aquí a sa majestat, el rei Gaspar. Bé, bueno, tots tres, eh, si voleu, també. No podeu acabar de pujar, eh? No, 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 perquè si el veu no els del Procicat, ens fan fora. Melcior, ara la Marina i el seu germà Jordi. Endavant, Marina, Jordi. Som estat el rei Melcior. També podreu veure el Gaspar i el Baltasar. No podeu pujar dalt, eh? Per això, només fins aquí. Fins aquí baix.